Seguim amb la Xènia Castro Millán i hem acabat de sentir l'exposició del seu treball de recerca. Xènia, ara et preguntarem, va costar fer aquest treball? Bastant, la veritat. Sí? Sí. T'hi vas dedicar molt, moltíssim. Vas buscar moltíssim, molta informació. Molta informació. Des d'un primer moment que em vaig interessar per al tema, no vaig parar, la veritat. Sí. M'interessava moltíssim. O sigui, que vas engrescar, no te se va fer... És molta feina, però a gust, no? A gust, sobretot a gust. No te sabia fer pesat. Clar, buscava un tema que m'agradés i que, com havia de dedicar tantes hores, sí. Doncs que... Fer-ho a gust. Sí, fer-ho com més fàcil. Sí. I la pregunta tòpica aquesta de... Ho vas fer a l'estiu o a l'estiu el vas passar tranquil·la i ho vas enganxar després a començament de segon? A l'estiu el que em vaig dedicar va ser a buscar molta informació. Així es vas treballar a l'estiu. Sí. I després, doncs, quan tenia tota la informació, ja va ser quan va començar el curs que vaig començar a redactar. Sí. I bé... Les fonts, va ser fàcil de trobar-les? Moltes hores buscant, però sí, la veritat que hi havia bastanta informació. Sí. Vas poder tenir bases per poder anar elaborant el treball, no? El vas anar retocant moltes vegades o no? Anava sortint més aviat ja molt fluid? Bueno, com tenia tota la informació com ficada així del que volia explicar i tal, sí que és veritat que a l'índex vaig modificar moltes vegades. Sí? Sí. I, però per lo de més, molt bé. En la primera part ja ens has explicat que sí, després de la part pràctica vas tenir una mica de dificultat per contactar amb un hospital, però que finalment va sortir molt bé. Sí, finalment, superbé. Sí. És una sort, no?, trobar persones que s'interessin pel que feu, no?, i que ho posin fàcil i que et convidin a estar allà i ensenyar tot com funciona. Això està molt bé. Sí. La portada va costar de decidir, a veure, ensenyem la portada, de decidir com la feies, es veu bé? Cap aquí, sí? Sí? Doncs vaig fer diferents models sí? I anar preguntant a amics, familiars, quina t'agrada més, tal, i al final dic, doncs aquesta. En que aquesta que, com veiem, el cordó és supervisible, no? Sí. Doncs és... Ho diu tot, no?, aquesta foto. Bé, i Dolors, no sé si t'has fixat, però a la foto el cordó umbilical fa una forma de cor. No m'hi havia fixat. I això és... La foto estava així? Sí, la foto estava així. O sigui que no és res retocat, aquest bebè anava amb aquest cordó umbilical en forma de cor. A veure, tornem-ho a mirar. Sí? Espera, aprova una mica més. Espera. Apropo. Mira, si vols t'ajudo. Vale. En teoria, ara s'ha de veure, està... Aquí es pot veure el cor. Sí. Quina sort, no? Sembla un anunci de teletienda, sí. Però sí. Sí, no és cap muntatge. No, és no. Així. Molt bonic, eh? I el títol també ja el tenies clar, suposo, no? El sí, títol que li posaves. Sí. Com vas fer l'exposició del treball? Et vas posar molt nerviosa? Ui, al principi em plorava dels nervis i tot. Vas plorar? Vaig plorar dels nervis. Quan no hi havia professors ni res, estava sola i dic... Oh, me va abraçar una professora, sí. La nostra tutora, i va ser com... que ho vaig treure tot, la veritat. Sí. Però després superbé. Després va sortir com... Molt clar, bé. Dominaves el tema, per tant. La tutora dius que et va fer molt de suport, no? Moltíssim. Sí. Moltíssim. Va sortir, vas sentir ben acompanyada, ben orientada. Molt. Molt bé, o sigui que contenta del teu treball, no? Moltíssim. Me n'alegro molt i també me n'alegro molt això, que ens l'hagis compartit amb nosaltres i amb l'audiència i... valorem d'una altra manera ara també la importància d'aquest tema del cordó umbilical. Bé, ja havies tret el treball, bona nota suposo, o sigui que molt bona feina. El batxillerat quin havies triat? Les Ciències de la Salut. Ciències de la Salut, o sigui que és un tema que a tu t'agrada. Molt. I que tens pensat dedicar-t'hi, no? Sí. Sí, molt bé. Tu ets d'aquí, Tordera? Sí. I a escola havies anat sempre... Has anat sempre aquí a Tordera? Has anat a col·les de fora? No, sempre a Tordera. Sí? Sí. A quines escoles?
Doncs des de petita vaig anar a la Roureda, però sí, després em vaig canviar a quart de primària a Escola Brianxa. Sí. I doncs fins al final, i després sí, pel batxillerat al Lluís Companys. Sí. I tens bona experiència de totes les escoles que has estat? A veure, la que més és Escola Brianxa. Brianxa. I has estat molt a gust. Molt, molt. Has tingut bons companys. Molt bons. Sí? I bons professors, també. Sobretot. I després el canvi a l'institut? Em va costar molt fer el canvi. Costar. Molt. Però segurament seguien algun dels teus companys, no? Sí, però sí, el que és... L'Escola Brianxa és molt familiar. Això d'estar molts anys amb els mateixos companys, la connexió que teníem tots i la confiança amb els professors, em va costar moltíssim separar-me. Sí, vas estar potser al començament de primer de batxillerat una mica... Ho vaig passar fatal. Fatal? Fatal. No, una mica malament, fatal. Fatal, sí, sí, la veritat sí, sí, és que sí. Però bé, després ja és conèixer altra gent, no? Conèixer que és un altre sistema, no? I així com de més grans, el batxillerat. Per tant, després vas adaptar bé, no? Sí, després sí. Sí, ja sí, m'anava com acostumant, ja no puc fer res, ja doncs és el que hi ha. Són canvis que has de fer a la vida i... Sí, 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 que a vegades costa deixar, però després també aprendre o fer canvis i conèixer maneres noves també és positiu, no? Clar, com és el primer canvi, doncs, que sempre has estat a una escola i que has tingut aquesta connexió, doncs, com és el primer canvi, doncs s'acosta molt. Et va ser difícil. Sí. Sí, sí, sí. Bé, doncs això, Ciències de la Salut i has estat tot el curs, suposo, preparant selectivitat. Has estat aquest segon de batxillerat. Sí, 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 sí. Amb molts nervis? Molt dur, sí, molt dur. Molt dur. Perquè les notes de talla estan molt altes. Sí, sí, i sí. Jo volia fer infermeria per arribar a ser llevadora. Sí. I doncs he tingut la mala sort doncs, que no he entrat. No has entrat? No. I què ha passat? Doncs que no he alcançat a la nota que demanaven. No has arribat a la nota. De selectivitat per treure bona nota? Sincerament, per mi, no. Per tu no. Demanaves més, no? Demanava molt més. I és per la causa de la selectivitat que no pots entrar allà on volies? Sí. Sí, la veritat és que ha sigut per la selectivitat. Però després tenia una altra via, que és fer un cicle superior, i també he tingut la mala sort de que no he entrat. No has entrat? No. Bé. Però també aquí hi ha una part que no és justament... causa de la teva nota, no? Exacte. Explica una mica què t'ha passat, perquè això també està bé que se sàpiga que la informàtica a vegades juga males passades. Sí. Sí. Doncs jo vaig fer la preinscripció per anar al cicle superior de laboratori clínic i biomèdic i doncs es veu que quan va sortir la llista dels que havien fet la preinscripció, doncs no em sortia la nota. I llavors havia de ficar una reclamació sobre que no estava la meva nota. I quan vaig arribar a fer la reclamació, doncs hi havia un termini i doncs aquest termini ja s'havia acabat i no vaig poder fer aquesta reclamació. Llavors, quan vaig veure que van fer una altra llista, veia que la meva nota de batxillerat era un 0. No vaig poder fer aquesta reclamació, no van obtenir nota i van ficar un 0. Això no és veritat, perquè tu tenies una nota de batxillerat. Clar. Una nota de batxillerat que havia de sortir, no? Sí, havia de sortir. Havia de sortir. O sigui que això que t'has trobat, i esperem que es resolgui, és un error informàtic. Suposem, perquè he parlat amb l'institut i tal i no sap com no han pogut obtenir la meva nota. Com és possible que la teva nota de batxillerat, que està clarament arxivada a l'Institut de Lluís Companys de Tordera, no arribi al centre on tu te volies inscriure? No és tan complicat, no? La veritat és que no sé com va, si ha d'anar a algun lloc o ho han de registrar o el que sigui. No sé si va directament al centre on vull entrar, però és que no tenien res, res. I m'imagino que això et deu haver afectat molt negativament, no? Com molt. Pot ser 2 anys estudiant batxillerat, patint per la nota de batxillerat, per tenir que un arribis al centre on no vols inscriure i et diguin que és un 0. I ara estic a veure si es pot solucionar, si no l'any que ve em quedo sense estudiar. A veure, però en tot cas,
tu ho has fet bé i l'error ha d'estar en alguna part, no? Que s'ha de solucionar. Suposo que també tindré culpa per no fer aquesta reclamació i bueno, per no entrar en aquest culpa termini. Culpa seria molt relativa, no? Perquè potser em poden dir ho podries haver reclamat i no ho has fet. Ara ja no es pot fer res. Però clar, sí, jo no sabia que hi havia unes dates. Sí, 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 esclar. És que hem d'estar tan pendents de tantes coses. Confiem en què ho fan amb els processos com toca, però si sempre hem d'estar revisant que tot ho estiguin fent correcte, a vegades se'ns escapen coses, no? Sí. I, però aquesta és greu. Molt greu, molt greu. Héctor, què et sembla a tu tot el que li ha passat a la Xènia? Doncs que, a veure, evidentment és una injustícia molt gran. Molt grossa, o sigui, i estic molt d'acord amb tu, Dolors? O sigui, a sobre de que tenim una vida on hem d'estar pendent de moltes coses importants, sí, per aquestes petites coses que en teoria les ha de fer un professional i que surtin i bé... I no depenen de tu. És exacte, és algú totalment extern. Sí. Perquè tu ja has fet els teus 2 anys. Clar, tu ja no tens per què estar més pendent de la teva nota. Ha de ser la gent doncs, que s'encarrega de fer les prescripcions o qui sigui. I a sobre doncs, que hi hagi aquests errors. Ja tenim suficient amb la nostra vida personal, amb els nostres problemes, jo què sé, moltes coses per a sobre estar a sobre de... Pendent de si la nota que tens a l'institut arriba a l'altre centre i de sobre si havies de fer una reclamació i no... Doncs no n'has estat pendents perquè suposo que confiaves que tot aniria bé. No? Exacte, i també et dic, o sigui, no crec, i no parlo només per ella, sinó per tothom que s'ha quedat fora, perquè sé d'altres casos, de gent que hagi tret zeros, no crec que costi gaire buscar la base de dades de la Generalitat o preguntar oficial, al propi centre. O sigui, aquestes notes són oficials. Que no són notes d'un examen, no és nota que es... Consta en el teu historial. Exacte, exacte. I no entenc com no pot... Però bueno, sí. Bé, li has dit molta sort. Que estàveu intentant, no?, resoldre. Sí, encara no sé res. Avui preguntaré a veure què tal, però de moment res. A quina ràbia, no? Moltíssima. I és per dir-ho així, no? Perquè sí, això indigna. Sí. Jo vull estudiar i que per un error com aquest que... I que fa 2 anys que preparo, bueno, 2 anys, molts més, però intensament 2 anys, no? És això, sobretot, que has estat 2 anys treballant dur i tal, perquè després te posin un 0 i que jo no tinc un 0 ni un 5 ni tal, que tinc bona nota. Bona nota. Te l'has treballat? Sí, i és teva. I ben merescuda, no? Sí, i tant. Però mira... Sí, sí, sí. Bé, fa molta ràbia que passin aquests casos i que puguin, doncs, a veure, no tot té solució, no? Però que puguin donar aquest mal viure ara mateix i aquesta inquietud. Bé, esperem que resolgui, confiem, no? Bueno, a veure, què tal? Confiem que sí. Esperem. Sí, sí. En tot cas, ja buscaries una alternativa, però en principi tu vols fer això, no? Sí. Vols fer... Jo vull seguir estudiant. I ser llevadora. I ser llevadora, sobretot. Sí, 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 sí. Bé, llevadora. I llavors... això ho tenies clar des de fa temps, que volies ser llevadora? Fa molt sí, de temps. Sí, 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 sí. És una figura que durant temps les llevadores no han estat com massa valorades, no? I ara, sortosament... sí que es torna a valorar molt la funció d'una llevadora, l'acompanyament que pot fer durant l'embaràs, en el part, al costat i el suport que pot fer. No només en l'embaràs, sinó en la dona adolescent, sinó tot el que sigui, engloba la dona. Sí, sí, sí. Ja pot estar embarassada o no? O amb tots els temes de salut sexual, de... Sí, sí, es pot fer acompanyament en totes les fases, no? Sí, de la exacte. Vida de la dona. Sí. Doncs és molt bona opció perquè és important que es torni a valorar aquesta figura que pugui acompanyar la dona i no sigui, he d'anar al ginecòleg, he d'anar, no? Sinó tenir algú més proper sí. que pugui fer aquest seguiment i orientar, perquè a vegades, a veure,
sanitat en aquest sentit és important, però a vegades el que fa falta també és aquest algú proper per tenir-hi confiança, perquè t'aconselli, no? Molt important. Tu veuries també aquest paper, no? Sí, sí, ho considero que és un punt molt important. Aquest tracte entre, ja pot ser un metge, un infermer o el que sigui, que t'acompanyi, ja pot ser en un moment dur o que si tens algun dubte o el que sigui. Molt bé, molt bé. Doncs bona tria. A més, si sobretot si des de fa temps tens tan clar que és un tema que t'agrada. Sí. I ara parlant de llevadores també, hi ha diversos tipus de parts, no? En hospitals, parts a casa, tot això. Tu com ho veus? Del part a casa, per exemple, series partidària? Jo ho respecto, però sincerament, si hi ha alguna complicació al part o el que sigui, què millor que en un hospital que ho tenen tot. Sí, sí, clar, sí, sí. Jo, sincerament, opino això. Ho veus més segur? Sí, més segur. Sí, sí. Molt bé, molt bé. Doncs bé, esperem que puguis seguir i que siguis una bona llevadora i que tinguis aquesta feina que a tu t'agrada. És molt important fer una feina que la facis a gust, no? M'agrada molt. I tant. Molt bé, molt bé. I a part del tema laboral, que ja el tens molt clar, tens altres aficions? Tens aficions, vaja? La veritat, aficions en general? En general, coses que t'agradin, coses d'esport, per exemple. No, esport, ara mateix no practico. Ni t'agrada mirar-ho? No, bueno, el futbol. Sí? Sí, el futbol sí que m'agrada mirar-ho. Molt bé, no acostumo tampoc perquè no tinc temps. Però bé, durant aquests anys no has tingut gaire temps, ja, això sí. Però és una cosa que t'agrada, que t'entreté. Sí. Tant el masculí com el femení? Sí. Tot? Tot. Sí. Algun equip concret? No es pot dir? Bé, doncs no ho direm, no ho direm. Quedarà l'enigma aquest, no sabem de quin equip és la Xènia. Vale, vale. Sospiteu si no es diu, eh? Sospiteu. Però li agrada futbol, que això... Sí. Sí. Molt bé, molt bé. I esports t'agrada? Mira, més que practicar. Bueno, practicar també. Sempre sí. M'ha agradat molt el patinatge. Sí? Sí, però quan era petita ho vaig deixar. Quan ets petita no tens això de... Si no me surt alguna cosa, segueixo fins que ho aconsegueixi. Ah. I era molt... Diguéssim, molt... Per passar-t'ho bé, no pas per... Vinga, que em vull superar, no? Em cansava. És que I em penedeixo. O no, perquè a vegades aquests esports que... O disciplines, no? Que has de ser tan constant, també arriben a ser feixugues per les també... criatures petites, no? Sí, quan ets petit, també. Allò d'obligar-te, vinga, va... potser estàs més bé jugant, no? Que no pas. Però ara mateix, com sóc una persona que s'exigeix, sí, i tal, doncs, a veure, considero també que me podria haver fet molt de mal. Perquè per això vull dir que... Vaig tenir una època molt d'autoexigir-me molt. I això no és bo. No, no és bo. Per això dic, fins potser... a un límit. Sí, fins a un límit. I una vegada que ho traspasses ja... Sí, sí. S'ha de vigilar molt. Sempre diuen, o es diu molt, que és prou habitual amb noies, no?, aquesta autoexigència, més que potser amb nois, no? D'arribar a voler-ho fer tan bé, buscar tant la perfecció, que això pot ser perjudicial. Sí. O sigui, que si ho vas deixar, potser, mira, vas fer bé. Hem parlat d'esports, podem parlar... Llegeixes? De tant en tant. No és que t'agradi massa... O quan em ve de gust? Quan em ve de gust, sobretot. Coses, sí, entretingudes? Llibres de Elisabeth Benavent, no sé si la coneixes. He sentit anomenar l'autora, sí. Però... M'agrada molt aquesta, sí, autora. Quin estil té? Jo crec que és molt... Sol acostumar a explicar com històries, però més com juvenil. Ah, ja, sí. Sí, juvenils i entretingudes, sí, no? I tu passes bé. Molt. Sí. I amb música? Perquè després buscarem temes que puguem escoltar. Què t'agrada? Música, doncs no tinc així doncs, com un estil que m'agradi més. No? No. T'agrada música en general? General. O no n'escoltes?
No, sí, sí, que acostumava a escoltar. Sí, però una mica de tot, no? Sí, una mica de tot. Sí, sí. Depèn el que em vegi, el que em vingui de gust en aquell moment. Ja, vas variant. Sí. I això ara, per exemple, és l'estiu, tens vacances o estàs treballant? Estic treballant. Sí? Sí. Bé, no tens molt temps, no tens molt temps lliure? No, a més estic amb el teòric del carnet de conduir i no tinc temps per res. Clar, o sigui que no estàs descansant gens. No. No. Bueno, jo he de dir que això de que no té descans és una mica mentida, eh? No t'ho acabes de creure. Té 3 dies de festa seguits. Sí, cada setmana. Ah. Aquest mes sí. Ah, però aquest mes? Aquest mes? Ah, bueno, són 3 dies de festa, eh? D'estudiar, d'estudiar. Ai, bueno, però estudiar per les tardes, eh? A les tardes, a les tardes. A les tardes i fent testos, no? Cada dia. Bueno, també, però... Compte també anar al metge, eh? Bueno, no, jo també tinc metge. Has de fer a casa. Vale, vale. Ah, vale. Ui, ui, ui. Doncs, el carnet, esclar, ja has fet els 18? No, encara no. El mes que ve. Et prepares per quan facis el 18 ja tenir-ho a punt. Ara la teòrica, i bé, normalment sempre fem, esclar, aquest programa a l'estiu, que tots els que veniu dieu que durant l'agost no es pot fer exàmens, no? No. O sigui que llavors... Estan de vacances. Sí, bueno, sempre preguntem als convidats que venen en el món de Tovell, sempre hi ha aquest tema, no pot ser a l'agost, però no, llavors reprendrem després, al setembre, perquè no... No costaria res tampoc fer exàmens a l'agost, no? Perquè són molts els que justament us va bé de poder avançar. Ah, però també entenc. Sí? El mes d'agost per descansar, no? Ja, o sigui que descansi després tothom. Després d'un any... Sí, sí, sí. Doncs bé, descansa i al setembre seguiràs. Però de tota manera ara el juliol et vols presentar de la teòrica. Sí. I les pràctiques les deixes per més endavant. Ja, per més endavant. Si hi ha sort... Quan ja tinguis els 18. Sí. Si hi ha sort, ja el setembre o octubre podria començar les pràctiques. Sí, sí, sí. I, doncs bé, a veure, una altra eina que tindràs, no? Perquè permet més mobilitat, no tenir el cotxe, tenir el carnet de conduir. Sí. Fa il·lusió? Molta. Sí? Molta. I més que visc a una urbanització i ja... Ah, així és una eina necessària, gairebé, molt no? Molt necessària. Sí, sí, quan vius en una urbanització és indispensable, gairebé. Sí. Poder-te desplaçar sola i no haver d'estar dinar, que em portes, no? Exacte. Depèn dels pares. Sí, clar. Moto em fa servir? De què? No. Moto? Moto tampoc, no. No, esclar, no hauries fet teòrica ja. Mm. Ja t'estimes més cotxe, ho veus més segur? Sí, sí. Sí, sí, sí. M'agraden les motos, però prefereixo tenir el cotxe i després, com a partir dels 3 anys, després pots agafar una moto, sí. Doncs ja ho tens després. Tot. Ja ho tens diria tot. Que són 2, eh? 2 anys. No, s'ha canviat. Ja, nosaltres també pensàvem que eren 2. Ara són 3. Són 3. Bueno, igualment també... Però has de fer un altre tipus d'examen per portar moto, o no? No, perquè pots portar una 125. Sí, només amb el de... I igualment... Sí que és veritat que si treus el de cotxe primer has d'esperar 3 anys, però per al final hi ha una tàctica que és molt més fàcil, que és treure primer el de moto i després el de cotxe. El de cotxe. Perquè així pots utilitzar les dues. Les dues coses. Sí, però només pagues les pràctiques dels de cotxe. Estaràs pagant la teòrica pel de moto i les pràctiques del de cotxe. Ui, l'Héctor ja està fent les estratègies... Bueno, no, jo perquè m'ho repeteixen els meus pares com un lloros, però sí. De tota manera, sí que estareu d'acord que és molt car, no?, treure's el carnet. Molt car, molt car. És una necessitat en molts casos, i més si fes una urbanització, però... I el que no entenc és això de si suspens un examen, que has de renovar papers, has de pagar més... Sí, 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 vull dir que no sé per què... Bé, fan aquests processos que s'inventen tots aquests passos per anar cobrant cada vegada, no? Sí, i taxes, sí. I no sé. Home, què, però i... també ho entenc. Per exemple, tu si a l'institut repeteixes curs, has de tornar a pagar, no? O sigui, al final és lo mateix. Sí, o sigui, mateix. Els exàmens, les classes... Sí, ho veu normal. Home, a veure, que la quantitat de diners... Però també penseu que tenen cotxes per fer les pràctiques. Bueno, sí, però, les autoescoles, a part, no només fan de cotxes, fan de moto, d'autobusos, de camió... És que ara, però, vull dir, no només per l'autoescola, sinó també totes les taxes i coses que has de pagar, que no saps ben bé... Sí, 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 però suposo... A veure, suposo que això serà... Això ja entendran ells. Ja, sí, sí, jo sí. No ho entenc, per exemple. No, no, clar, perquè per què ho han de gravar tant, no? O per pagar a les classes i als exàmens, sí, i tal, sí. Ho entenc, però és això, les taxes. Sí, sí, hi ha altres impostos que dius, i per què?
però sí. Bueno, és així, no? És així. Oh. Bé, bé, doncs així estàs ocupada. I faràs 18 anys, però de moment no podràs anar a votar a... Bé, ara no pots, no pots anar a votar, però aviat sí, no? T'interessa la política? Sincerament no m'agrada. No t'agrada? No m'agrada. Bé, aleshores, a l'hora d'anar a votar, qui més qui menys, ens sentim obligats, ens sentim sí. que en formem part, això sí. Però vols dir que no és un tema que t'interessi ni que t'informis massa? M'interessa, però és que com veig tantes coses del que passa sobre la política, de com són els polítics i tal... Et desanima, no t'engresca. No t'engresca. No, m'enfada i dic, no vull saber. Ni saber-ho. Bé, clar, també és veritat, voldríem polítics que ens en poguéssim refiar molt, que ens els poguéssim creure, no? Sí. Que hi confiéssim. I a vegades veus tot unes campanyes amb unes promeses que al cap de... quan s'acaba la legislatura dius i tot això que ens havíem promès un test, no? Això, això entenc que desanimi. I bé, parlem ara, doncs, ja hem parlat de política, hem parlat dels 18 anys, ser major d'edat t'impressiona? No, la veritat és que no. Un any més, és per mi un any més. Un any més, però sí. Diferent, major d'edat. Home, sí, més que res perquè pots tenir el carnet de conduir. Sí, i per lo de més no és que pensis marxar de casa ni cap cosa així. No, als 18 no. De moment no. De moment no, però també passa que la gent de la vostra generació, i bueno, també més grans, ho teniu bastant difícil per independitzar-vos, no? Sí. Això desanima? Sí, desanima molt. El projecte de començar a ser autònom, de començar a poder disposar d'uns diners, el tema de la vivenda, que ja sembla com un somni a l'abast de quasi ningú, no? Jo crec, tot això com ho veieu? Jo crec que la majoria de nosaltres tenim aquesta preocupació de que hi haurà en el futur, si podrem tenir la nostra pròpia propietat, que en general com serà tot... No sé, és una cosa que em preocupa. Et preocupa? Sí. Bé, perquè no sé com ho veus tu, Héctor, però a la vostra generació, amb algunes coses teniu moltes facilitats, amb d'altres molta més dificultat que les generacions anteriors. Sí, a veure, jo estic molt còmode a la meva habitació, jo ho he de dir, sí. La veritat. De moment no tinc la idea de marxar a casa. Immediatament no, eh? Exacte. A part de que també els meus pares agafarien depressió, no? Perquè és molt dur. Volta, dius, mira, faig 18 anys i me'n vaig. Sí, és molt dur que els teus fills, bueno, el teu fill o la teva filla o els teus fills s'independitzin, perquè al final pues, els meus pares i els seus i esteu i bé per, a casa. Exacte, no? I porten pues, tota la vida aguantant-nos, no? Però és que és molt complicat, és que ara mateix... Hi ha gent que, o sigui, al final opina molt sobre el tema de les vivendes, per exemple. Hi ha un tema que a mi no m'agrada gens la gent quan opina, que és sobre l'ocupació. Sí. Estem d'acord de que no és el millor, no és el millor del millor món, solució, però, no, evidentment. Però després són les persones que critiquen això de l'ocupació són els primers en preocupar-se en que no arribo a final de mes, en que les vivendes estan molt cares. Llavors, jo em pregunto, si us queixeu d'una cosa... pel seu preu tan alt, com no podeu entendre que hi ha gent que no el pot pagar i al final doncs ha de fer el que ha de fer per poder sobreviure, i és que estem arribant als límits on, sí. Que sí, que ara és el tema de moda, perquè fa dos mesos, que casualitat, ara ha sigut el 23 de juliol, les votacions, fa dos mesos van començar, o tres, amb el tema dels desocupes i tot a Barcelona, va començar a les campanyes centrar-se en l'ocupació. Però és que no m'estranya que la gent es vulgui ficar a cases per intentar sobreviure, perquè és que per no es pot pagar la quantitat de diners que demanen per una...
per dues habitacions i un pis de millor 60 metres quadrats. O sigui, no pot ser els preus que s'estan... I tampoc, a veure, per una temporada o per... Originalment, i compartir això... pisos està bé, però plantejar-t'ho bueno, de per vida tampoc. També et dic, lo de compartir pis també és molt complicat, perquè tu pagues l'aigua, d'això, l'aigua, l'electricitat i tot, però després has de pagar el teu propi menjar, bueno, també et dic que... Fàcil no és. No, i conviure amb altra gent. Mm-hmm. Normalment, quan comparteixes pis, no ho fas amb una persona, sí, perquè entre dues persones no podeu arribar als gastos. Són 3, 4, 5, bueno, i si està tota la família, doncs tota la família, sí, però... Sí, sí. És algo molt, molt dur, no? O sigui, que no és tan fàcil com sona. I no, al final, mira, per sort els pares estan allà per deixar-nos una habitació sempre que vulguem. Sí, sí, i per fer suport, no? Clar que sí. Però he de dir, sobre els pares, això de que entren en depressió i tal, quan marxem els fills per independitzar-nos, jo crec que és algo que al final... No crec que sigui per entrar en depressió, perquè al final és algo que també han fet ells i que és un moment de la vida que passa i és com que ens han de deixar volar. És un progrés més. Sí, jo ho havia dit en broma. Sí, realitat la meva mare està desitjant que jo marxi. Ja m'he estudiat. Això, exacte. No, té per temps. És broma. Sí, però, sí. No, esclar, és un progrés pel fill, vull dir, és una cosa positiva. O sigui que... Sap greu, evidentment, no? Perquè la convivència és maca, però també s'ha de veure com això està instal·lant-se a la seva vida i construint-la, o sigui que també és positiu. Home, sí, imagino que per una mare ha de ser molt dur. Sí, clar, però bueno, també una alegria a la vegada, no? Sí. Sí, sí. Bé, doncs això dèiem dels 18 anys, no? Dels 18 anys també es pot anar a la presó, eh? I entrar en locals, així també es pot, a 18 anys, o prendre alcohol o... Sí, sí, no? Prendre alcohol, sí. Sí, sí. I, bueno, també depenent de si vols anar a algun lloc. Això, així. Locals o així, sí, has de ser major d'edat. No? Bueno, locals, vull dir, de festa, eh? Sí, hi ha molta gent locals que... Locals de cinema, no, de festa. Sí, hi ha molta gent que està desitjant complir els 18 per anar a la botiga de baix i comprar-se una cervesa o alguna cosa així. I poder, mira, la primera. Sí, sí. No, però, bueno, tampoc té gaires avantatges, tenir 18 anys. Yeah. No. No és que diguis, ui, quin canvi. En tenia 17, avui en tinc 18. Per això dic un any més. Jo als aniversaris me'n vaig a dormir com si fos un altre dia qualsevol. O sigui, a mi no m'importa que sigui un aniversari. Jo sento que tinc la mateixa edat. Sí, o sigui, però i a lo millor quan tingui 30, quan tingui 30, a lo millor també sentiré que tinc 16, 17, 18, alguna cosa així. Ara no me'n recordo quants anys tinc. Exacte. Ara, el que dèiem, tens bastanta feina a l'estiu, no? Però t'agrada sortir amb els amics? Molt. És algo que per mi és sortir amb els amics, passar l'estona amb els amics tot el dia és estiu. Sí. És estiu. Sí, sí. Quedar, sortir... Ho trobo molt a faltar, la veritat. Sí? Sí. Ara no pots massa. No puc massa. Els dies de festa, quan puc. I... De Tordera, què t'agrada? De Tordera? Sí. O què no t'agrada? A veure com veus el poble. Doncs, sincerament... I estàs a gust? Sí, estic molt a gust. El que sí que és algo que no m'agrada és el tema de policies. De policies a les urbanitzacions. Ah, explica a veure què passa amb els policies a les urbanitzacions. Que, bueno, jo recordo que més de petita, doncs, es veia més policia que venien cada dia a mirar que tot estigui bé i tal. Sí. Doncs, no sé quan fa que... No els veieu. Cap. Ja tenim 9 punts a la llista electoral de qualsevol partit de Tordera. Era el tema estrella aquest any, la policia i la seguretat. I mira... Del debat electoral. Exacte, del debat d'aquí de Ràdio Tordera, sí, sí. De tota manera, us sentiu insegurs a les urbanitzacions? No sé com si veus la policia una mica més segurs, no? Home, sí, això sí. Sí. Crec que va ser aquest any o l'any passat que van, bueno, al meu carrer, a l'urbanització Tordera Park,
Hi havia una persona que es dedicava doncs, a mirar a veure si hi havia doncs, per poder entrar. Sí. I donava això... molta intranquil·litat, no? Sí, sí. I sobretot doncs, posar alarmes i tal, també sí. per sentir-nos segurs, sí, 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 per sí, si sí. passa alguna cosa. Sí, sí, sí. O sigui que això seria una de les coses que... restaria benestar, no? Aquesta sí. mena d'intranquil·litat. Però per lo de més, estic molt contenta. Estàs contenta. Sí. I amb les activitats que es fan al poble, festa major i tot això? Jo la festa major, jo crec que la vius a tope. Sí, la veritat és que sí. Bé, hi ha hagut la pandèmia que us ha... Bueno, agafat, això no? de tope, jo estic segura que quan hi ha sardanes o alguna cosa no està. Quan hi ha sardanes o hi ha copla o alguna cosa així, no està. No? Doncs només va, que prenguessis... Només va a la festa, a les barraques, que això també m'ho sé jo, eh? Doncs, bé, però a les festes a Tordera, per sort, hi ha diversitat de... opcions, no? No? Vull dir, per tots els gustos. Sí, sí, sí. Hi ha sardanes, hi ha barraques, hi ha gegants, hi ha concert, hi ha... no sé, què més hi ha? Moltes coses, no? O sigui, tothom pot anar a la que li agrada. Bueno, al poble, a l'estiu es fan moltes activitats. Eh? Moltes. A mi hi ha una que m'encanta. Quina? I ara et riuràs, però a mi m'encanta el torneig de bitlles. Oh, sí. És el millor que hi ha al poble. Sí, mira, sí, l'any passat va ser el primer cop que vaig participar amb uns companys sí. i és que hem estat tot l'any esperant per poder jugar al torneig. Mira, diria que... Mira, la setmana passada vaig entrenar i el divendres també entrenaré amb els companys, sí, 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 sí. que jo he de dir-ho, del meu equip sóc el pitjor, però bueno... Però t'ho passes molt bé, mira, que és el que importa. Mira, ens ho passem, pipa, és boníssim. I a sobre que està, a mi em sembla molt bé de preu, a part que et regalen coses i tens un sopar l'últim dia. I és perfecte. A part, és un esport que és graciós, és divertit, tu passes bé. I si ho fas malament, mal no sort. Passa res, no passa a part res. Vas amb la colla dels amics, rius i tal, i per mi és una de les meves activitats preferides a l'estiu, de veritat. Si algú té l'oportunitat i vol apuntar-se... Ja saps. És que volia fer-ho aquest any, però amb la feina... No pots, no vaja, puc. Vaja. A l'equip no hi ha places, el nostre. Ja està. Ja està. Cobert, no. Suplents tampoc. Suplents, no? Tenim un. Tenim, de fet, tenim un amic que marxa a mig torneig i l'altre el substituirà, o sigui que... Però bueno. Molt bé. Sí, sí, és una activitat molt xula. Et sembla que fem pausa? Endavant. Doncs vinga, fins ara. I un altre cop m'escapo. Van plorant els núvols grisos i ens fan enyorar el bon temps, el record del que vam ser, que tot se'n vagi a la merda.
recordo que t'ho vaig dir, que seria millor així. No seràs, però m'ho vull creure, que al final s'ha decidit. Si en el fons som la veritat de tot el que ens ha passat, som la sort de seguir aquí. Molt bonica, eh? Bé, ets sentimental, i de pel·lícules, t'agrada veure pel·lícules d'així també sentimentals? Sí, molt. Sí? Que són molt així. Pel·lícules o sèries? Sèries, però que te deixin amb això de voler veure més capítols perquè m'ha deixat amb la intriga, que es diu. Sí, sí, però més intriga seria més intriga policial o més intriga d'amors, per exemple. És que policials i amors m'agrada molt. Ah, tots els temes t'agraden molt. Sí. Sí. T'agrada el cinema o t'agraden les sèries, no? Sí. Sí, sí. Ho mires a casa o vas a sales de cinema? Normalment a casa. A casa. I de tant en tant al cinema, quan mm-hmm. surt alguna així. Així que se'n parla molt. Sí. Alguna destacada, no? Mm. T'ho passes bé. Sí. Mm-hmm. Bé, doncs ara podem parlar una mica de com veus el futur? O, a veure, posat aquest sentimental i que t'agrada somiar d'alguna manera, com voldries que fos el futur? Com voldria? Com voldries? Doncs voldria aconseguir la feina que vull, sobretot. Sí. Uh-huh. Independitzar-me i tenir algú estable. Sí. I sobretot viatjar molt, sí. Conèixer món. I sobretot mai perdre la connexió que tinc amb la meva família. Mai. És algo que tinc molta por en un futur. Per tu és molt important la família. Molt. Soc molt familiar. Sí? Sí. Sí? Sempre. Tens germans? Una germana. Una germana. T'hi portes bé? Molt. Sí. Sí. I per tu són com un fonament important, no? Sí. Sempre de petita estar rodejada de família. Sí? Mm. Tens avis també? Sí. Sí. Per mala sort me queda una àvia. Una àvia. I per tu és un valor important que el preservaries de cara al futur, el guardaries i vols protegir aquesta relació, aquesta base, no? Són la força que me fan sortir cap endavant. Doncs és molt important tenir una confiança així amb la família, no? Sí, estic molt afortunada de tenir la família que tinc. Doncs sí, és una base molt important sentir-se així a gust, no? I també seria una mica atípic, no? Perquè hi ha molta gent de la vostra edat que diu, no, ja estic farta de la família, no? Suposo que teniu amics que ho veuen així, no? De dir que pesats a casa, no sé sí. què. Home, sempre hi ha algun moment que tens alguna baralla amb els pares o el que sigui, però jo és que no tinc amics de que opinin així. És que jo opino així, o sigui, jo estic ja fart. Ja et passarà d'aquí un temps, ho veuràs d'una sí, altra manera, no, ja ho veuràs. Sé. Que igualment els estimo molt, però, bueno, que també també són una mica pesats, però, bueno. Bé, ho dius ara, potser d'aquí uns anys diràs, tenien no, tota la raó. No, evidentment, o sigui, evidentment. És el típic que et diuen els teus pares, ja te'n recordaràs de gran, ja sí, te'n recordaràs, sí, sí, ja sí. Vindràs a demanar perdó. Doncs pues això, sí, sí, sí que és veritat que quan falten, perquè és que m'he anat aquest estiu una setmana de vacances sí. i els he trobat a faltar. Clar, home, evidentment. Però penseu també que a vegades ser pare també és això de dir, ja has fet això, ja has fet allò, et dones compte que ets pesat, però és que ja t'has fet el llit? Coses d'aquestes, eh? Que a vegades són pesats, però és que, esclar, s'ha de fer, sí. No? Bé, el teu futur seria això, la feina, la família, viatjar, independitzar-te sí. amb algú estable. Tampoc series allò de dir vaig canviant de vida, me'n vaig viure aquí i allà. No, no, no. Seria viatjar, en tot cas, sí. en plan vacances, no? Però tampoc perquè dius me'n vaig viure ara en un país, després en un altre, no. Voldries una certa estabilitat, tu. Sí. Molt bé. I ja parlant de futur, parlem d'un altre tipus de futur. Hi ha reptes diversos, com
l'escalfament global, com el canvi climàtic, com la intel·ligència artificial, que amb les nostres seccions de tecnologia molt toquem bé. Sovint. I ara només et faltava dir el cinema i sí. els llibres per completar per fer, tot el programa, no? D'hivern, no? Exacte. Ara és el d'estiu. Exacte. Però aquests temes potser perquè m'agraden, no? No, sí, no? Sí, és molt interessant. Surten els temes de medi ambient, surten els temes de això, de informàtica i del que depenem de la tecnologia, que al futur a vegades dius, uf, cap on anem. Amb aquests aspectes, tu com ho veus? Com ho veig? Sobre el canvi climàtic, penso que hi ha persones que o no són conscients del que pot passar en un futur o no ho volen fer. No, és que no entenc... L'actitud. Exacte. No ho entenc. I sí que és veritat que no li donem la importància que té. No, anem tirant endavant sense parar a veure què està passant, no? Sí. O com estem vivint. Fins que passi i ja ho veurem. Ja ho veurem. Bé, també n'hem parlat a vegades, que amb l'editor i els programes que fem, que hi ha responsabilitat nostra, evidentment, però també important i que és decisiu, és l'actitud dels que legislen, de les grans empreses. Sí, de... i també el que vam parlar quan va venir l'Adrià, no? Sí. L'indústria de la moda, que va dir que és el segon sector que més contamina en tot el món. O sigui que tot això no ens ho expliquen gaire, no interessa que ho sapiguem gaire, no? Vull dir que la gent que està dalt de totes aquestes grans empreses, doncs... Calla, mira, Dolors, nosaltres és no ho hem de saber. Mira, fixa't, eh? O sigui, estem parlant de medi ambient. Ai. I un dels grans culpables del canvi climàtic és doncs, la indústria de la moda, TDR de l'Adrià Silva. I aquests canvis climàtics formen a catàstrofes com, per exemple, el Glòria del TDR d'en Marc Fuentes. Sí. I ja, mira, té ja saps tot. Avui la Xènia trenca perquè ens porta un TDR de nadons i de cordó umbilical i de com... Però ha parlat de família. I evidentment el cordó umbilical és sang de la teva sang, no? Sí, o sigui... i tant. Tot ho enllacem aquí, no? Doncs sí. Molt bé. Doncs, amb un cordó, tot ho enllacem. Cordó. Molt bé. Acabem aquí, doncs, que és maco aquest final, no? Però primer ens acomiadem de la Xènia, però després us deixarem amb un tema que tu també triaràs, amb una altra cançó. Xènia, moltes gràcies. Ha estat tot un plaer tenir-te aquí, conèixer-te i conèixer el teu treball de recerca sobre la importància de les donacions del cordó umbilical. Moltes gràcies i que es resolgui tot. Gràcies. Quin tema tries? Ja l'hem escollit, no? Sí, un tema que tenim aquí preparat. Héctor, quin és? Bueno, és del mateix grup que ha seleccionat abans, Oques Grasses, i el títol de la cançó, si no vaig mal errat, és Elefants. Doncs en Elefants acabem el nostre Munt de Tupé d'avui. Fins la setmana que ve.